La majoria de materials del nostre voltant estan units per enllaços químics. L'enllaç químic és la unió de dos o més àtoms, i aquesta té la finalitat de trobar l'estabilitat i assemblar-se al gas noble més proper, i així completar els 8 nivells d'energia. L'enllaç entre àtoms formen un cristall o una molècula. Hi ha 3 tipus de cristalls. El cristall iònic, un exemple podria ser la sal, un cristall covalent, que podria ser un diamant, i els cristalls metàl·lics, l'or. Els enllaços intermoleculars sorgeixen amb la unió de les molècules i, segons la feblesa d'aquestes unions, podrem trobar la matèria en 3 estats. En estat sòlid, on la unió és molt forta, en estat líquid, on la unió és molt feble, i l'estat gasós, on no hi ha unió. L'any 1916, el nord-americà Gilbert N. Lewis, que va néixer el 1875 i va morir el 1946, va explicar l'enllaç dels àtoms amb la regla de l'octet. Tracta de la tendència que tenen els àtoms de completar el seu nivell energètic amb 8 electrons per arribar a l'estabilitat. L'enllaç iònic sorgeix de la combinació d'un metall i d'un no metall. Tots dos elements obtenen la configuració del gas noble formant ions i resulta de les forces d'atracció entre anions i cations. Aquest tipus d'enllaç no forma molècules. La fórmula del compost iònic indica la proporció en la qual es combinen els àtoms, expressada amb el nombre més senzill. Les propietats dels compostos iònics són: la forma de la xarxa cristal·lina depèn del nombre d'anions i cations. A temperatura ambient s'anomenen sòlids cristal·lins i la seva temperatura de fusió és molt elevada. Són durs perquè per ratllar-los cal separar els ions positius dels negatius i també són fràgils perquè quan reben un cop es queden enfrontats als ions del mateix signe. Alguns, com el clorur de sodi, es dissolen en aigua. Algunes molècules d'aigua poden envoltar un ió, tant positiu com negatiu, i portar-lo des de la xarxa cristal·lina fins al líquid. A poc, mentre va passant el temps, el cristall es va dissolent. En estat sòlid, els ions ocupen unes posicions fixes a l'estructura del cristall i no condueixen electricitat. En canvi, en estat líquid o dissolts, els ions es poden moure i sí condueixen l'electricitat. L'enllaç covalent és la combinació d'àtoms d'elements no metàl·lics. Tots dos obtenen la mateixa configuració de gas noble, compartint els electrons. L'enllaç covalent simple es forma perquè dos àtoms del mateix element químic, com ara el clor, comparteixen un parell d'electrons. Tots dos obtenen la mateixa configuració de gas noble. L'enllaç covalent doble es forma perquè cada àtom d'un mateix element químic, com ara l'oxigen, ha de compartir dos parells d'electrons per aconseguir la configuració del gas noble. L'enllaç covalent triple es forma perquè cada àtom del mateix element químic, com per exemple ara el nitrogen, ha de compartir 3 parells d'electrons per aconseguir la configuració del gas noble. La fórmula d'una molècula indica el nombre d'àtoms de cada element que la formen i també de la proporció de cadascun. Les propietats de les substàncies covalents són: poden ser líquides, sòlides o gasos, depenent de les forces entre les seves molècules. El punt de fusió i ebullició són baixos. Són toves i resistents als cops. Quan es ratllen o reben un cop, només es trenquen forces intermoleculars, no enllaços covalents. No condueixen electricitat, perquè no tenen electrons lliures. Els materials que anomenem metalls estan formats per àtoms metàl·lics. Han de perdre electrons per ser gasos nobles. L'enllaç metàl·lic es dona quan es combinen metalls entre si.
és degut a l'atracció entre el núvol que es forma amb els electrons de valència dels àtoms i els ions positius que queden. Gairebé tots són sòlids de temperatura ambient. Tenen temperatures de fusió i d'ebullició més baixes que les dels cristalls iònics equivalents, perquè l'enllaç metàl·lic no és tan fort. La seva estructura cristal·lina és responsable de la lluïssor metàl·lica. El núvol d'electrons té una certa mobilitat. És per això que els metalls són bons conductors de la calor i de l'electricitat. A diferència dels altres cristalls, són dúctils i maleables, i es poden ratllar. Quan una fila de cations metàl·lics rep un cop, els cations es desplacen però es manté el núvol electrònic que hi ha entremig. Això explica que no apareguessin repulsions que trenquin el cristall, tal com passa amb els cristalls iònics. Algunes molècules poden formar enllaços químics amb d'altres que poden ser iguals o diferents, o altres espècies com els ions. Això justifica algunes propietats de les substàncies. Els enllaços depenen de la polaritat de la molècula. Les molècules polars són molècules que tenen una part amb densitat d'electrons, el pol negatiu i una altra part amb menys densitat d'electrons, el pol positiu. Les molècules apolars són molècules que tenen els electrons repartits de manera uniforme, per tant, no tenen pols. Els enllaços intermoleculars són enllaços químics entre molècules iguals o diferents. Són més febles que els enllaços entre àtoms. L'enllaç de H és el causant de fenòmens tan importants com el fet de que l'aigua sigui líquida entre 0 graus i 100, o l'estructura de les proteïnes i d'altres importants molècules biològiques.